nog. Ik heb nog steeds geen energie samen kies, maar stel dan regen. Bos, bos jo, bos kerspa, i bos baltasar, un any més. Veniu aquí, a la vila de Tossa. Ara, heu, acabeu de aturar, li faig Jesús, i ara, ja amb tota la impaciència d'aquests infants, teniu també moltes ganes de portar totes aquelles coses que us han demanat, però cal saber que s'han portat bé i cal saber que aquesta nit és la nit més màgica de l'any. Nit Majestats, sigueu benvinguts a la vila de Tossa. Com cada any, us demanem per la nostra vila tres desitjos, que ens aporteu salut, que ens aporteu feina i que ens aporteu benestar. Però aquest any hi afegiríem un. Al llarg dels anys hem castigat molt el planeta i el tenim molt contaminat i ens aporta un nou clima amb unes condicions extremes. Ajudeu-nos entre tots a trobar la solució perquè els nostres nens, els nostres infants, tinguin un planeta i un futur millor. Això és el que us demanem des de la vila de Tossa. I ara permeteu-me... Us hem preparat la clau màgica. La clau cobra el guany de totes les llars de la nostra vila. Us en fem entrega d'aquesta clau perquè sabem que veniu de molt lluny. Ara heu arribat a Tossa, descanseu una mica i us aneu a les afores que heu muntat el campament real. Tots els infants de Tossa us vindran a portar les cartes i així aquesta nit podreu entrar a totes les llars i portar els presents que heu portat des dels vostres països. Moltes gràcies. Demanem unes paraules al rei, el sant senyor. Han declarat pistol, mahar, pistol. Cor per els quits, baix por, per el sol. Han rei, han, han de sal. Ix de nou, han de l'ordre. Moltes gràcies, majestat. Mossèn Joan ens ho traïdurà. Ens ha dit amb una veu vibrant i sonora que Tossa és un dels llocs que hi venen amb més joia i amb més alegria perquè saben que els nens i nenes de Tossa els estan esperant en aquest campament que és també un lloc màgic però que ara tots els nens i nenes sabran a on és perquè aniran a homenatjar-los. Ha passat tan ràpid com un llampec aquest moment amb vosaltres. I ara ja vosaltres esperem com tot, tota la vila i tot el món, que tingueu una feliç estada aquí a la terra i que us recordeu no només dels nens i nenes, sinó d'aquells que aquella gent gran que també us venen amb alegria. Visquen el rei d'Orient!